Un, dos. Fes una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre lloc, un altre temps on parlarem amb altres déus. El meu secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. This team, known as the Robo Caspers, is 14 years, and they have invested a lot of spare time in robotics competition since they formed 5 years ago in 2012. They have traveled through Spain for events and went to the WRO International Final in Sochi, Russia in 2014, and Doha, Qatar the following year.
És una foto del terrat que des d'aquí es pot veure a Mart. La roba estesa al meu agost, un camp d'espigues i cargols. Esperarem que passi el fred i sota l'arbre parlarem de tot. Un bioritme elemental, un mar d'antenes i animals. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Un altre lloc, un altre temps on parlarem amb altres déus. Secret subtitulat, camins d'arròs, camins de blat. Esperarem que baixi el sol i sota l'arbre parlarem del temps. Un bioritme elemental, un tros de vida artificial. Els astronautes volen baix, els núvols passen com qui no diu res. Amb les butxaques a les mans caminarem els passos d'altres peus. Esmorzarem pa amb oli i sal, ho vestirem amb unes copes de vi. Deixant de banda la ciutat, la tarda és llarga i potser més, molt més la nit. Anima els seus companys d'equip en la competició de robots, tots construïts per ells mateixos a partir d'un mateix kit que els ha donat l'organització. Són els 4 joves de Barcelona, de l'equip espanyol, i juguen en aliança amb 2 països més. Tot un repte i alhora un intercanvi, un aprenentatge. El principal repte aquí, a part del fet de fer la robòtica i construir un bon robot per poder competir i guanyar les partides, també és aprendre a comunicar amb la resta dels països que jugues amb ells. En aquesta partida els ha tocat jugar amb Tanzània i Jordània i abans de la competició han d'estudiar l'estratègia. Like Jordan and Tanzania, they can concentrate on the blue balls and then you guys you go for orange. Les boles blaves són l'aigua neta i s'han de separar dels elements contaminants, les taronges, el més ràpid possible. En altres paraules, la competició busca fomentar la necessària col·laboració global per resoldre problemes comuns, com l'accés als recursos hídrics. I un altre dels objectius? Fomentar la ciència i la tecnologia en aquells països on les noies encara en queden al marge. Because we can prove that we can do. It's not just for males, it's just and females can participate in these competitions. D'entre els gairebé 160 països representats, n'hi ha un que està rebent molta atenció, l'equip de refugiats sirians. En Mohamed va haver de fugir de Damasc fa 3 anys i viu al Líban. Té molt clar l'oportunitat que representa participar de la competició, trencar estereotips al voltant dels refugiats. We maybe lost our home and our country, but we didn't lose our minds and our hands. Donar recursos als refugiats vol dir invertir en la futura recuperació. En Mohamed vol estudiar enginyeria civil per ajudar a reconstruir el seu país, Síria. That's my dream, and I can achieve it. Raquel Sanz, TV3, Washington.